Bon dia, llauradors i llauradores. Espero que les vostres tomaqueres ja estiguen en esta altura de l'últim tutorial que vam fer de la plantació. Avui anem a ensenyar-vos el que és la poda de la tomatera. Per això tenim que tindre clar el concepte de les parts de la planta. Si ens centrem en la tomatera, tenim que diferenciar clarament la tija o el tronc principal, la rama de fulles, la rama de flors, que després hi seran les tomaquetes en cada una de les flors, i avui anem a ensenyar-vos on estan els xuplons, que és el que li furta la força a aquesta tomatera i impedís que creixin les tomaques i creixi la tomaquera per a dalt. Per això hem de detectar la rama principal o el tronc principal, la rama de fulles, en aquesta axila, vegeu? Això és un xupó o és un brot que té la planta que n'hi ha que llevar-lo. Això és la poda de les tomateres. Després continuem. Vegeu, això és el que li furta la força a la planta. Anem a veure l'altre. Tronc principal, rama de fulles, vegeu que ahí, en l'axila esta, està el xupó o ese brot que té la tomatera, que li furta la força. Continuem per a dalt, rama de fulles, tronc principal, vegeu? Ahí està el xupó. I continuem, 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 ja no n'hi ha cap. Vegeu? Sempre el xupó o el brot que volem llevar està entre el tronc principal i la rama de fulles. Espero que aquest tutorial vos vagi ajudant. Vinga, ens vegem a la pròxima sessió.